l'independentisme ha deixat de sumar? Què en penseu? L'independentisme no es tracta de que sumi, l'independentisme es tracta de que guanyi. Més que res perquè quan guanyar ja guanyar. No, no, quan guanyes sumes. I si exerceixes aquesta victòria, doncs encara més, perquè tothom s'apunta doncs a carro vencedor. Però l'independentisme va guanyar electoralment aquestes darreres eleccions, però sobretot quan va guanyar, doncs, per exemple, va ser l'1 i el 3 d'octubre, que aleshores tenia a l'Estat en una situació de feblesa. Però, clar, quan tu si guanyes, els responsables d'aquesta victòria la malmeten, doncs acabes desmoralitzant a la tropa. Si els generals agafen, uns es lliuren obertament a l'enemic i els altres marxen, doncs, evidentment, la tropa queda absolutament desmoralitzada. Aleshores, sumar o no sumar? No, es tracta absolut només de guanyar. Jo, sincerament, de totes maneres, i aquí tinc el meu bon amic David Fernández, vicepresident de l'ANC. El diumenge l'ANC fa una manifestació a la plaça Sant Jaume per exigir que es faci un govern independentista. Jo, particularment... Perdó. Un govern del 52%. No un govern independentista, un govern per fer la independència. Bueno, un govern per fer la independència. Igual Illa ho accepta. Però jo crec que el que s'hauria de fer el diumenge a la plaça Sant Jaume no és demanar un govern per fer la independència, perquè aquest no el farà, ni un govern del 52%, sinó que s'han de començar a exigir dimissions. Jo crec que el crit unànim hauria de ser el de dimissió. I entre altres coses, perquè confiar en una gent la qual no ha complert les seves promeses i han fracassat amb el seu objectiu, un poble madur i adult el que ha de demanar són dimissions. I entre altres coses s'han de demanar dimissions perquè hem de ser conscients, no hi ha els independentistes, tothom, que la gent que ocupa llocs de comandament són els nostres servidors, no pas nosaltres els seus servidors. I a qui ens tracten, i l'independentisme i la classe política independentista especialment, doncs es tracten doncs com això, com si nosaltres doncs aquí fóssim doncs una mena de ninots als quals doncs se'ls pot anar fer circulant amunt i avall, i ells, mentre, davant de la seva inoperància, tenim una situació política absolutament bloquejada. Doncs no